Amb llibres com Conversa amb el meu gos sobre França i els francesos, Joan Lluís Lluís s'ha fet un nom entre els autors catalans. Des de Perpinyà, en un escenari de contrastos, Lluís dirigeix els serveis de català de la Casa de la Generalitat. Lamenta que l'edició en aquesta llengua hagi anat a menys a la Catalunya Nord, però destaca que cada vegada més pares porten els fills a les escoles que fan immersió en català. Amb un interès barrejat d'una certa curiositat per un llibre que prenia algun risc, que era de dir coses no gaire amables i maniagues sobre França en un territori francès. Després es va traduir al francès i llavors, curiosament, va passar totalment desapercebut. Hi ha un sistema mental francès que és molt eficaç, és dir, quan hi ha una cosa que pot molestar, es fa com si no existís i el problema es resol d'ell mateix. Però el català s'ha deixat, no sé, ha passat alguna cosa i els editors catalans crec que no han sabut veure que havien de treballar més la llengua catalana i trobar escriptors que puguin escriure des d'aquí per la gent d'aquí i treballar la lectura en català. Hi ha un problema amb això. La creació en català en els últims 10 anys s'ha reduït molt. Sempre hi ha hagut escriptors catalans que sovint no han passat la frontera perquè no tenien prou dimensió, prou ambició o pel que sigui. Però ara ni tan sols aquests es renoven. I això és una situació molt greu. I em fot molt de no tenir joves que comencin a voler fer-me fora. I a dir que faig nosa i que sóc una patuna i tot això. És necessari aquest procés. I per ara no surten i això m'inquieta molt. Ho vaig trobar molt emocionant, diguem, com a ciutadà català, de trobar-me ja amb un pavelló tan bonic, tan gran, tan ben fet, parlant de nosaltres. Semblava tot d'una com si fossin en un film de Mary Poppins i que fos normal. I això era emocionant, però clar, era una bombolla de realitat, d'ideal en un món que no és ideal. Però crec que de totes maneres una cosa així per força és positiva. És un esdeveniment considerable, va ser un esdeveniment considerable per la literatura, la cultura catalana i pels països catalans. Crec que va tenir un efecte cap enfora segurament per fer conèixer la literatura catalana a tota la gent que no en sabia res, però també un impacte molt fort de cara als catalans, que mira, potser sí que el que fem val la pena. Si gent tan seriosa com els alemanys consideren que el que fem val la pena, és que deu ser veritat. És el primer reconeixement oficial de la llengua catalana aquí, per una institució d'aquí, des del segle XVII. Per tant, és veritat que pot ser una cosa important. És important a nivell simbòlic, és important a nivell psicològic, crec, perquè participa d'aquesta presa de consciència que el català és una cosa no només útil i no només nostra del passat, però sinó les dues coses a l'encop, i que les dues coses a l'encop en fan una cosa molt més important encara. Fan una cosa que ens pot ajudar a viure millor en el futur, tant del punt de vista econòmic com personal i individual. Doncs psicològicament és molt important i pot ser molt important, però això depèn del Consell General en termes pràctics, és a dir, depèn del que en facin ara ells. I evidentment això implica un finançament important i implica, in fine, forçosament a França, una implicació de l'Estat. A França no es pot fer res si al final, si a un moment donat no hi ha l'Estat que intervé i que ajuda. Hi ha una demanda molt forta. Les escoles bilingües o immersives, com la Bressola, sempre estan col·lapsades de demandes. Fa el 2004 hi va haver una enquesta d'opinió que deia que el 63% de la població pensa que tots els infants aquí haurien d'aprendre el català a l'escola. La demanda ara és molt clara, hi ha un desig de llengua de la gent. Ara la gent s'adona que el català és una llengua que no es pot deixar perdre, perquè s'adona que si perdem això ja no serem ben els mateixos, i també perquè és una llengua útil.